Benvinguts a Xarxamoc. Avui està amb nosaltres Vicent Pasqual, amb el qual parlarem sobre la importància d'un sistema educatiu plural i ric. La millor manera de presentar Vicent Pasqual és dir-ne que és un enamorat de la llengua, ja que demostra aquesta estima des de diversos vessants. Com a autor literari, Vicent Pasqual ha escrit obres adreçades a un públic lector juvenil i que han gaudit d'un gran èxit, com ara El guardià de l'anell, de l'any 1990, L'últim guerrer, de l'any 2003, i L'enigma del medalló, de l'any 2011. Com a lexicògraf, el nostre convidat és l'autor del Diccionari Tabarca Valencià-Castellà, Castellà-Valencià, una obra que forma part de la vida escolar de moltes generacions de valencians i que demostra la passió de Vicent per les paraules. Però és en l'àmbit educatiu on Vicent Pasqual ha destacat com a ideòleg de la inclusió i potenciació del valencià dins del sistema d'ensenyament. La seva trajectòria l'avala, ja que ha treballat com a assessor pedagògic, però també ha escrit diversos llibres d'àmbit acadèmic, entre els quals destaca un model educatiu per a un sistema escolar amb 3 llengües, de l'any 1991. Com a reconeixement a aquesta línia de treball, Vicent Pasqual ha estat recentment nomenat membre de l'Institut d'Estudis Catalans, en la secció filològica, dins l'especialitat d'Educació Plurilingüe i Intercultural. Precisament en aquest sentit, la pregunta que li voldríem formular per al Xarxamoc és: Vicent, quins trobes que són els reptes principals en l'educació plurilingüe del segle XXI a Europa? Bé, la política lingüística de la Unió Europea és un dels intents més seriosos de planificació lingüística del segle XXI. No és estrany perquè una unió econòmica, monetària i possiblement en un futur política exigeix com a primer requisit que els ciutadans es puguen comunicar els uns amb els altres. Hi havia dues maneres de portar a terme esta política. L'una era deixar que els estats, per exemple, de la Unió Europea tingueren cada un la seva pròpia llengua com a llengua de l'estat i buscar una llengua, possiblement l'anglès, que fos una llengua d'intercomunicació entre tots els estats. Però pense que els dissenyadors d'aquesta política varen tindre ben clar que quan una llengua ocupava tots els àmbits més prestigiosos de la política, de l'economia, de la jurisprudència, el més segur és que es convertirà en una llengua superdominant i deixarà a poc la resta de llengües minoritzades. Aleshores es va optar pel multilingüisme. Què vol dir això? Ja en l'any 1995, en el llibre blanc Ensenyar i aprendre cap a una societat d'aprenentatge, es plantejava com a objectiu de la Unió Europea el tema que tots els ciutadans havien de conèixer, a banda de la llengua pròpia, 2 llengües estrangeres. Això garantia que en qualsevol situació comunicativa totes les persones, qualsevol persona podia trobar un interlocutor i coincidirien segurament alguna de les 3 llengües que coneixien cada un i permetria comunicar-se perfectament sense problemes. Clar, convertir a tots els ciutadans europeus en persones plurilingües requeria, evidentment, un sistema educatiu plurilingüe i una manera de fer plurilingüe. Per organitzar una educació plurilingüe per a tots els ciutadans europeus és una tasca que comportava i comporta moltíssims reptes. El primer, per exemple, és quines són les llengües que han de ser assumides per als sistemes, dins de sistemes educatius europeus com a segones o terceres llengües. És evident que qualsevol llengua de la Unió Europea podia ser requerida com a segona llengua dins de qualsevol sistema educatiu. Els especialistes plantejaven sempre una llengua de comunicació àmplia i una llengua, diguem-ne, d'adopció, de no tanta extensió, però que permetera als parlants ser competitius, almenys en llengües molt xicotetes com el lituà, català, estonià, suec, noruec, etc. La veritat és que res d'això s'ha complit perquè en tots els sistemes educatius europeus, tant els responsables com és encara la societat, els pares, les mares i els propis alumnes han demanat ja directament que siga l'anglès la primera llengua segona
I això, unit al poder de l'anglès en aquests moments, a la ciència, a la tecnologia, a les xarxes socials, és a dir, l'educació, etc., fa que l'anglès, en contra del que s'havia previst inicialment, s'ha convertit en la llengua dominant a Europa, en la llengua de la ciència, de la tecnologia, de l'edició en tots els àmbits, de les xarxes socials, de la comunicació i fins i tot llengua de treball de la pròpia Unió Europea i del Consell d'Europa. Per tant, la qüestió en aquests moments queda amb la supremacia total de l'anglès en tots els àmbits. També és veritat que un segon repte era la motivació dels diversos estats per a entrar en un plantejament tan dur com, per exemple, el tema de l'educació plurilingüe. L'educació plurilingüe i sobretot l'aprenentatge d'una llengua o dos d'estrangeres ha sigut molt més fàcil en els països amb llengües petites. Tot el món s'estranya quan arriba en una entrevista en televisió i li pregunten a un danès o a un finlandès pel carrer, li fan una pregunta en anglès i tothom en sap. I és que els països amb llengües petites necessiten una llengua, diguem-ne, per a les relacions internacionals, les relacions comercials, etc. És molt més, han tardat molt més països en llengües dominants, com França, Anglaterra. Un anglès, per exemple, pot dir per què vull estudiar llengües estrangeres si al final jo sé anglès i on vaig tothom sap anglès. No és un argument, però el pensament de les persones moltes vegades costa de canviar. Un altre repte és com organitzar tot un plantejament, diguem-ne, d'educació plurilingüe per a països que són diferents, tenen sistemes educatius diversos i sobretot tradicions pedagògiques diferents. És a dir, el Consell d'Europa ha treballat des de fa molts anys, des dels anys 70, que porta treballant en llengües estrangeres, buscant un plantejament teòric nou, donant indicacions per a la seva aplicació pràctica i buscant un sistema d'avaluació de llengües estrangeres per a tota Europa. És a dir, això s'ha aconseguit, és a dir, ha quallat en un llibre que coneix en aquests moments tot el món, que és el Marc Comú Europeu de Referència per a les Llengües, que és precisament això, un plantejament teòric molt avançat, unes indicacions per a la seva posada en pràctica, elaboració de currículums, programes, mòduls, etc. I fins i tot un sistema d'avaluació, la 1, la 2, B1, B2, C1, C2, que en aquests moments està tenint moltíssima influència i serveix de base per a la planificació de llengües estrangeres pràcticament en tots els països d'Europa. Ara bé, una de les coses que ha vist el Consell d'Europa, els experts són boníssims, és que una educació plurilingüe no és la incorporació d'una o dues llengües estrangeres a un currículum convencional, sinó que una bona educació plurilingüe ha d'implicar totes les llengües, tots els alumnes i tots els sabers del currículum. Aleshores es necessita un plantejament moltíssim més global, que és el que s'ha encetat fa 3 o 4 anys amb el projecte Llengües en l'ensenyament, Llengües per a l'ensenyament, que, bé està que ho diem, és un plantejament molt semblant al que hem fet nosaltres amb un model d'educació plurilingüe i intercultural per al País Valencià. Un altre repte, que no sé si és que té Europa amb les llengües minoritzades o tenim les llengües minoritzades amb Europa, és com plantejar una educació plurilingüe en situacions on al costat de la llengua dominant hi ha una llengua minoritzada. Una educació plurilingüe de qualitat en aquests contextos exigeix realment una dedicació, una priorització en el temps i una adjudicació d'un ús majoritari, un ús curricular majoritari a la llengua minoritzada que no tots els països, i Espanya entre ells, està disposat a concedir. Davant totes aquestes reticències, la Unió Europea deixa
la política lingüística i la política lingüística educativa en mans de cada país perquè resolgui els seus problemes interns. Això ha permès, diguem-ne, la pressió sobre la llengua catalana en aquests moments, que se l'està intentant marginar, i especialment com a última, com a la traca final, la llei verd, de la qual s'hauria de parlar molt llargament.